Bé, llegiré un parell de poemes més d'aquest llibre d'Estiula. Aquí al darrere hi ha la parròquia de Sant Feliu d'Estiula, al nord la serra de Sant Marc d'Estiula, la casa de Yentes i davant meu la casa de l'Auró, aquí envoltats de roures, de pin roig i de pastures. I el primer poema diu així: Ven a mi, i a mi una paraula és, la veritat, maragda obscura, el temps, la desmesura, i la fugida, el mot. Aquest foc, la flama d'ambre pur, mirtil existeix entre els meus llavis. Els noms, on són? No tinc, sinó jo que dic. No sóc, sinó jo que callo. I el segon poema, que fa així també. El cor. Corba encesa del cel i somni que corseca el cos. Tot allò dissemblant s'aglomera en veu, conglomerat de rocs que endins s'agrupen, escrivint-se, amb la grafia dúctil dels combats. De llamp, o pedra, o signe. Dir és convocar els isolats.